L'entorn natural de Reus, amb camins envoltats per oliveres, amb cultius d'hortes i alguns avellaners, s'ha convertit en el fil conductor d'una ruta que posa en valor el ric patrimoni natural que tenim, però sobretot destaca la importància dels cultius tradicionals que, durant segles, ens regalen aliments únics, de suma importància per al nostre cos i també l'ànima. La ruta cicloturística de l'oli recorre 7 viles productores d'oli. Són Reus, Riudoms, Montbrió del Camp, Vilanova d'Escornalbou, Mont-roig del Camp, Cambrils i Vinyols i els Arcs, i ha estat ideada des de Bicicamp amb el suport del Consell Comarcal del Baix Camp a través de la marca turística Muntanyes de la Costa Daurada i del Consell Regulador de la DOP Siurana. La ruta cicloturística de l'oli es crea per donar valor i per posar en valor el que és el paisatge agrari del Baix Camp. I, evidentment, l'oli i les oliveres són un dels elements més destacats d'aquest paisatge mediterrani, d'aquest paisatge de la nostra comarca. Llavors vam pensar que crear una ruta cicloturística en aquest sentit seria molt interessant, no tant només pels turistes, que també evidentment, sinó molt per la pròpia gent del territori. Cal que la gent del territori doni valor al nostre paisatge i sobretot al producte que ens surt, que és l'oli. I ben bé és així. Recórrer la ruta de l'oli esdevé per aquest grup d'amics de Bicicamp un esdeveniment social. Els camins rurals són la xarxa, són l'artèria de comunicacions tradicional i és el que ha quedat com a lloc per on podem circular de forma segura, tranquil·la, compartint-la amb vianants, amb vehicles, amb molt pocs vehicles que van, a més, a poca velocitat. I és una manera molt còmoda i molt agradable de passejar tot el que és el Camp de Tarragona. A més, tenim una de les artèries de camins rurals, potser de les més extenses del país. Aquest col·lectiu de ciclistes va ser el primer encarregat de donar forma damunt un mapa d'un recorregut que us atansarà fins a alguns dels molins de l'oli de la comarca del Baix Camp. Podeu descobrir-los en bicicleta i també a peu i aturar-vos a les agrobotigues on podreu tastar-los i comprar-los. La veritat és que experimentar sortir en bicicleta una altra vegada el que fa és portar-te moltes vegades cap al nen petit que portes dins. I de fet, aquesta és una de les raons per les quals em vaig apuntar a Bicicamp. L'altra, evidentment, és perquè estic convençut que l'única manera d'aconseguir unes ciutats més amables, més pacífiques, és a partir de mobilitats sostenibles. La ruta de l'oli és una bona manera d'iniciar-se amb aquesta descoberta dels camins que hi ha, encara en queden al voltant de Reus, i l'única manera, a més, i això té un efecte secundari, a més positiu, que si volem evitar que ens trinxin aquests camins de cara al futur, sobretot els estimem, perquè evidentment no podem conservar allò que no coneixem i allò que no estimem. Per als ciclistes, però, participar del col·lectiu i gaudir amb rutes d'aquestes característiques és també sinònim d'una manera de viure. Per això reivindiquen l'ús d'aquest mitjà de transport per esdevenir el motor del canvi de vida al nostre país. Si us apassiona la bicicleta, us proposem descobrir la ruta de l'oli al Baix Camp, però també les diferents rutes i els camins d'oliveres que trobareu a la Ribera d'Ebre, al Priorat, a la Conca de Barberà, l'Alt Camp, al Baix Penedès o al Tarragonès. Són propostes naturals i que posen en valor la riquesa d'un territori i d'un cultiu únic. Ens hi acompanyeu?